La plaça de Cipriano García, Sant Pere Nord, té una altra cara. El projecte El Tercer Paisatge, coordinat per l'artista Natara Thiel, aprofita les enormes parets dels edificis per dibuixar-hi dos murals i d'aquesta manera transformar el paisatge urbà. El primer ja està acabat, obra de Lula Goce. El segon l'estan dibuixant els artistes Christian Blancher i Víctor García. L'Ajuntament i l'Associació de Veïns, impulsors del projecte, han presentat públicament els murals al barri amb una trobada amb DJs, espais de sofàs i micròfon obert amb manifestos i declaracions de suport a la cultura. La recepció dels veïns ha estat molt positiva. Havia vist que hi havia la inauguració d'aquests murals i em van agradar quan els vaig veure i aquí estic, totalment. Sí, crec que s'hauria d'extendre tota la ciutat. Hombre, me parece bien. Lo que ocurre es que habría que mantenerlo después también. Mantener la limpieza, mantener el dibujo y mantener, bueno, la calidad del parque, que después no se abandone. Ya lo había visto estos días, pero ahora no me canso de verlo. O sea, que gusta, siempre que lo veo me sorprende porque está muy bien hecho y es grande. Perquè hem vist que és una cosa que amb un pressupost bastant moderat es pot fer un impacte molt gran i a més a nosaltres creiem que li donaria un caràcter al nostre barri. El nostre barri és un barri que no té ni un pla de barris, no té cap així projecte global i per nosaltres seria molt bo ser una referència a la ciutat. La Regidoria de Cultura vol impulsar El Tercer Paisatge a tots els districtes de la ciutat. Perquè no quedi, com moltes vegades passa en aquesta ciutat, no? Que a vegades hi ha com un boletet aquí o una acció petita allà, doncs li volíem donar força i extendre-ho a tots els districtes. No? Avui mateix, de fet, ja he començat a rebre fotografies per un grup que tenim de gent de districte. Ostres, mira aquesta paret, apunta't a aquesta altra. Vull dir que la gent en té moltes ganes. Estic molt emocionada, és un projecte important per la ciutat perquè no s'havien fet encara cap tipus de propostes o intervencions així de gran format a la als espais i als diferents districtes de Terrassa i contenta de que finalment doncs, puguem presentar aquest projecte. La intervenció urbana a la plaça de Cipriano García acabarà amb un tercer mural a la pista de bàsquet que dibuixarà la mateixa Anna Taratiel.